bones, som la Desinhibida. Som una companyia que formem per 3 persones i un quart ajudant. Seríem el Marc, l'Aleix i l'Ari. Jo sóc el Marc. I formem el col·lectiu de la Desinhibida. Nosaltres tenim un projecte teatral que el que consisteix és agafar l'art performatiu que es acostuma a fer a Bèlgica, sobretot al nord d'Europa, i portar-lo una mica més cap a Barcelona, com han fet altres companyies com la Casa d'Asterion. El tipus de teatre que fem, com he dit, seria es podria denominar com a arts vives, i sempre intentem anar cap a aquest corrent artístic, ja que és el lloc on ens sentim més còmodes i al final el que hem experimentat més en els assajos. Ens vam conèixer l'Ari, l'Aleix i jo, ens vam conèixer a la universitat, Eòlia. Els 4 ens hem graduat de l'ESAT, l'Ari i jo amb especialització de dramatúrgia i l'Aleix de musical, i dins d'aquest col·lectiu que tenim intentem assolir al màxim els nostres interessos artístics. Quines experiències hauríem marcat la nostra carrera? La nostra carrera jo crec que com a conjunt ha sigut la carrera universitària, no professional, ja que sempre hem estat a les mateixes classes, sempre hem tingut un interès per treballar junts, tant a l'hora com si ens ho deia el professor, tant si ho podíem buscar nosaltres i crear el projecte, doncs sempre procuràvem fer-lo junts. I jo crec que no tinc una data assenyalada sobre el que ha sigut una experiència que ens ha marcat. Més, jo diria, com això, els 4 anys de carrera, ja que ha sigut un lloc on hem explorat molt l'error. Molt. Llavors, ara que tenim un projecte professional, ja tenim un bagatge molt més antic del que acostuma a ser el normal. La nostra metodologia de treball és una mica abstracta, ja que l'agafem d'un llibre de Jean Fabra que es diu Del performer a l'artista, que és el performer del siglo XXI. És una metodologia de quan entres a l'assaig ha de ser com un entrenament esportiu. Tu has d'escalfar, això com a totes, i després ja comences a provar coses. Provar. I la nostra metodologia, tot com he mencionat abans, és a través de l'error. Sempre que trobem un error, intentem indagar-lo fins al final. A vegades fins i tot ens plantem a l'assaig sense haver tingut res prèviament pensat. Simplement escrivim 4 frases i a través d'allò ja fem una escena, o és molt a través de la prova. Intentem no mecanitzar-ho tot abans de l'assaig. Quan ja el procés està més desenvolupat, sí, però de primeres intentem no preparar gaire cosa. I la tècnica és la de Jean Fabra. Jean Fabra és un performer de Bèlgica, de la corrent de Marina Abramovic, Angelica Lidl, d'aquest tipus de teatre, i utilitza una tècnica que el que fa és treballar l'actor des d'un cansament corporal molt elevat. És a dir, tu el mateix escalfament de l'assaig, que és de Jean Fabra, ja és molt intens. Llavors el que procura aquest performer és que tu et posis en una posició molt alta de cansament per a través d'aquell desfogament que surten, quines coses surten. El projecte que estem realitzant a Can Verdaguer és la primera obra de teatre que estem fent com a companyia de la Desinhibida, i és el projecte que portem molt de temps preparant-lo, portem 2 o 3 anys i volem que segueixi encara més llarg, ja que, com sabem que els projectes sempre són complicats de portar, intentarem perfilar-lo el màxim possible. I de projecte de futur, de moment tenim això. Tenim això que és un projecte molt a futur. És a dir, és el projecte que, quan penso en el futur cap a l'algo artístic, sempre és amb aquest projecte, i de moment sempre ho serà, perquè és una cosa que intentarem, com he dit anteriorment, perfilar-la al màxim possible.